Comencem l'informatiu anant a França perquè aquesta tarda el cap de govern i l'excopríncep Vives, entre d'altres, han estat reconeguts com a membres de la Legió d'Honor francesa. Moments abans, però, Macron i Espot s'han reunit. Esther Jové, en directe des de París, què han dit? Bona nit. Hola, bona nit, Karen. Doncs així és, fa una estona ha acabat aquí al Palau Elisi aquest acte de l'entrega de les condecoracions, de les insígnies, que explicarem tot seguit. Però abans, el cap de govern, Xavier Espot, ha mantingut una reunió ben bé d'una hora amb el president francès Emmanuel Macron i, com no pot ser d'una altra manera, doncs han repassat temes d'actualitat entre ambdós països. No hem pogut parlar amb el president Macron, però sí amb Xavier Espot, que ens ha explicat que Macron reitera aquest suport a l'acord d'associació. De fet, durant el seu discurs ho ha dit, que els andorrans es mereixen un acord d'associació. Que sigui mix o no, no han entrat en el detall, però Espot sí que ha insistit que sigui o no sigui mix, el que està clar és que aquest acord va endavant. També han parlat de la possibilitat de que Macron pugui venir a Andorra, ja que ha hagut d'anul·lar la visita que tenia prevista per aquesta setmana, i sembla que així serà, que a la primavera, i potser per la Constitució, doncs hi haurà aquesta visita. Sigui mixt o no sigui mixt, vull dir, el que importa és que s'aprovi el fons de l'acord i aquí ja podem dir que hi ha una unanimitat dels estats membres en el sentit d'aprovar aquest acord, no? I crec que això ja és molt. A partir d'aquí l'altra qüestió és una qüestió més aviat jurídica o accessòria. Si és mixt, jo crec que no canviarà res, no? I l'únic que haurem de fer és canviar segurament la nostra llei interna, però evidentment, com que sempre hem dit que aquesta llei no la canviarem fins que no hi hagi un referèndum favorable, al final els ciutadans poden estar plenament tranquils. Doncs ja veuen que Xavier Espot duia aquesta medalla, aquesta creu de comandant. I és que, com explicàvem al principi, hem vingut a París perquè s'han donat 5 condecoracions a la Legió d'Honor, que és la màxima distinció honorífica francesa. La va crear Napoleó Bonaparte l'any 1802. S'ha donat a diferents persones. En primer lloc, a l'excopríncep Vives, que ha rebut la creu de gran oficial. Després ha estat el senyor cap de govern, Xavier Espot, i els excaps de govern, Jaume Bartomeu i Albert Pintat, que han rebut la creu de comandant. També ha estat homenatjada la exsíndica general Roser Sunyer, que ha rebut la creu de cavaller. És una distinció, com dèiem, honorífica, és per distingir aquelles persones que tenen un vincle amb França, és a dir, són persones que no necessàriament han de ser franceses, però que demostren aquesta unió amb el país gal. De fet, Emmanuel Macron, a l'inici del discurs, ha fet referència a la unió de les institucions. Emmanuel Macron el que ha fet ha estat lloar una per una les 5 persones premiades i fer un repàs de tota la seva trajectòria. Cinq parcours donc ce soir consacrés au progrès, à l'équilibre des institutions, à l'ouverture et au maintien d'une société unique en son genre. Placés par l'histoire dans un écrin pyrénéen, mais jamais enfermés par cette histoire et cet écrin. Rebre aquestes condecoracions és també condecorar el Principat, tots els andorrans. Jo voldria que se sentissin també contents. No és meva, ni només a mi, sinó el que jo he representat. Per mi és una condecoració al conjunt de la ciutadania d'Andorra i Andorra com a país. Premia tota, per mi, una carrera política i també la nostra amistat sincera i autèntica amb França i amb el poble francès. Això és el resultat, jo penso, d'uns anys, bastants anys de treball al servei del país. L'arribo jo, però que jo no hauria arribat aquí sense tanta gent que m'ha ajudat a arribar aquí. És un reconeixement, i avui faré una mica de política feminista de totes les dones que m'han precedit en política i que no van aconseguir encara poder ocupar el primer lloc, i jo si vaig poder arribar a ser síndica, doncs també és un reconeixement per totes elles.
Doncs tots els condecorats han vingut, evidentment, acompanyats de familiars i d'amics, i també hi havia una àmplia representació política d'Andorra. Hem vist ministres, hem vist tots els grups parlamentaris representats i també el síndic i la subsíndica, que no s'han volgut perdre aquest acte honorífic.